amb Ada Alcaldessa, el podcast que apropa la política a la joventut. Oui? Fins que no tinguem una igualtat en educació, no tindrem una societat igualitària. Sonia Sotomayor, jutgessa. Benvinguts i benvingudes al nostre poble, Càrcer. El meu nom és Ivet i avui anem a parlar amb el nostre alcalde, Josep Botella, a qui farem unes preguntes per conèixer com es treballa per la igualtat. Bon dia, senyor Botella. Primer de tot, volem demanar-li les gràcies per participar en aquest programa. Anem a formular unes preguntes amb l'objectiu de parlar d'igualtat al seu poble. En primer lloc, tu ets, eh? Sí, perfecte. Què t'agrada més i què t'agrada menys de ser alcalde d'aquest poble? A veure, ser alcalde sempre és, primer, un honor perquè la gent t'ha triat a tu i no ha triat a un altre. I segon, doncs, vinguem a ser alcaldes doncs, perquè siguem persones que tinguem inquietuds i creguem que puguem facilitar la vida de la gent. I així doncs, estem intentant fer-ho. A vegades ens enganyem, altres vegades l'acertem, però intentem que el balanç siga més positiu que negatiu. Quantes dones es troben exercint a la seva corporació municipal? En aquests moments la corporació té 9 representants, hi ha 3 xiques i 7 homes. No mantinguem la paritat. Ens pots citar i parlar un poc d'alguna dona que hagi sigut important per a tu, que t'hagi inspirat? Home, jo, pues, com ha dit Julio, pues, evidentment pues, la família, no? La mare, les abuelles, que han estat ahí sempre cuidant-te i vamos, sempre ha sabut que passara el que passara, pues, estava ahí la família. Com a referents polítics, jo citaria 3. Una seria Cristina Narbona, que actualment és la presidenta del PSOE, estava sent ministra i va tindre una sensibilitat especial en temes mediambientals. De fet, si aconseguirem que el riu no trasbassaren a Múrcia i mos l'acabaren de secar, va ser siguent ella ministra, també perquè així farem accions importants. Citaria a Carmela, la exalcaldessa de Madrid, perquè ha sigut un referent, home, un referent feminista de la història, o Ada Colau, l'actual alcaldessa de Barcelona, que penso que ha portat una lluita feminista i també pues, per la lluita per les més necessitats importants de la seva plataforma contra desnonaments. Consideres que les dones es troben en igualtat a tots els camps de la societat i a la política? Evidentment, no. O sigui, en una societat tan desigual com les que estiguem vivint, difícilment homes i dones aconseguirem la igualtat. Per això és important la llavor que s'està fent ara mateix per conscienciar-vos a vosaltres que continueu lluitant perquè això no és fàcil i aquestes lluites mai són permanents, sinó sempre són lluites que poden anar avant i darrere. Per tant, és important que les xiques i els xics d'avui en dia agarreu consciència i que es fiqueu les botes i es comenceu a treballar perquè la igualtat no s'aconsegueix. És un procés i és una lluita encara de segles. Pensa que quan jo era xocotet, jo vaig estar de 9 anys, si hi havia una dictadura franquista, les dones no podien comprar-se ni un cotxe, si no, ni demanar permís. O al marit, o als seus pares o al seu germà major. A veure, en 40 anys de democràcia s'ha avançat un tot, però encara pense que estiguem encara molt darrere. O sigui, haguem de fer més esforços per aconseguir aquesta igualtat. Ens podries contar un poc quines activitats es fan en matèria d'igualtat i prevenció de la violència de gènere organitzades per l'Ajuntament, la regidora d'Igualtat o la Mancomunitat de la Ribera Alta? A veure, jo penso que nosaltres en el poble, a veure, sí que fem coses a través de serveis socials, sí que tinguem programes que implementem contra la violència de gènere, dones que necessiten pues, ajudes especials. A nivell d'Ajuntament estiguem també l'any passat farem tallers per intentar buscar, bueno, tallers que
que fomentaren o el que estiguem fent així, no? Potenciaren el que és la igualtat entre xics i xiques. De fet, el mural que tinguem ahir en l'escola, per Emilia, que l'haureu vist tot, són quatre xiques històriques que aquests tallers triaren i feren eixe mural, una Simpàtia, que va ser una filòsofa grega, si la conegueu, com li diuen, a la Frida Kahlo, que va ser pintora, va ser també una índia que va ser dona d'Hernán Cortés, crec, no recorde el nom, i l'altra és la científica esta que va estudiar els monos en l'Àfrica. A veure, elles triaren dones valentes, dones que destacaren en la seva activitat professional i foren úniques, que és el que ens fa falta, sobretot per les xiques que tinguin referents femenins, perquè sàpiguen que, home, que igual que hi ha homes, estiguem en una societat a veure, que és molt masclista, o sigui, que apenes fa 40 anys la situació de la dona que estava, i això és tota una cultura, és tota una manera que pareix que no ens donen compte, però està ahí, això cala en els nostres ossos, en els nostres comportaments, perquè és tot el que ens envolta. D'ahí la importància de fer activitats, diguem, en positiu. També el dia 8 de març, pues, celebrem el dia de la dona, portem, pues, una conferència i portem, pues, alguns monòlegs de còmiques, no? que un poc es claven molt en els xics, no? Per els comportaments masclistes, que encara que no ens donin compte que estiguem o no vinguem, i bueno, pues, sí que estiguem contínuament fent activitats per intentar, pues, canviar un poc aquesta mentalitat que tinguem. O sigui, perquè la mentalitat masclista no és sols dels xics, eh? Les xiques també tenen, o sigui, són també molt masclistes moltes vegades en els seus comportaments perquè ho han mamat de xocotetes. Quines activitats sobre igualtat i prevenció de la violència proposaries que es treballaran en la joventut en el futur? A veure, jo crec que és, a veure, tot allò que servisca patint de comportaments normals, d'igualtat. A veure, problema del masclisme, quan parlem masclisme, marca desigualtat. Quan parlem feminisme, estiguem parlant d'igualtat. O sigui, tots aquells comportaments que visquem, que detectem, que monarem sempre per un costat, com per a l'altre, més per a un costat que per a l'altre, jo crec que s'haurien de treballar, sobretot així en l'escola, que és on naix tot. Per acabar, tens alguna reflexió a dir sobre la igualtat i la prevenció de la violència de gènere? Home, jo la reflexió que faria que la igualtat són comportaments i la violència de gènere ve a donar per aquests comportaments que tinguem tan assumits. Jo ho he dit al principi, estiguem en una societat molt desigual. Estiguem desiguals, som molt desiguals entre homes i homes, entre dones i dones, i quan estiguem en societats tan desiguals, lo normal és que les diferències continuen a agrandar-se. Sempre és l'últim aquell que pareix que ho pague tot. D'ahir la importància d'entendre que la igualtat és fonamental, no entre homes i dones a soles, sinó entre homes i homes, no? Diguem, una societat que uns naixen així, altres naixen ahir baix, no tinguem les mateixes oportunitats d'estudi una família amb molts recursos que una família amb pocs recursos. Jo crec que lo fonamental, o sigui, que n'hi ha que anar fent en societats desiguals, n'hi ha que fer polítiques per intentar, com diríem, no? Potenciar o beneficiar a les dones front als homes perquè aquesta igualtat arribi antes. Però el gran problema és, jo crec que és la societat, que és una societat molt desigual i que societats desiguals a tots els nivells provoquen desigualtats. Yeah.
Josep, moltíssimes gràcies per la teva participació. Per acabar, volem dir a tota la gent que s'estiga escoltant que participe per construir un poble més igualitari. Nosaltres ja ho estem fent. Adéu. Amb Ada Alcaldessa és un podcast produït per l'Agència d'Igualtat i Convivència de la Mancomunitat de la Ribera Alta i finançat amb càrrec als crèdits rebuts del Ministeri d'Igualtat, Secretaria d'Estat d'Igualtat i contra la Violència de Gènere. Pots trobar més capítols com aquest a les nostres plataformes de xarxes socials. I recorda... Unides fent comarca igualitària!